Dins de l'apartat d'economia, nosaltres pensem que és important que els recursos que hi ha al poble s'utilitzen de forma que seria la forma millor d'eixir de la crisi. Per tant, és important que Riba-roja ha sigut sempre un poble amb molta agricultura i alguna de ramaderia, i nosaltres pensem que ara és el moment d'aquest canvi cap a l'agricultura ecològica i la ramaderia ecològica. Per tant, seria important invertir en una marca del Parc Natural, per exemple, en la que tant els productes agrícoles ecològics i els productes de ramaderia ecològics pogueren afegir-se a aquesta marca i de tal manera que amb una bona distribució comarcal pogueren fer rentable el que és el nostre territori.